molt gros avui, Festa grossa, oita! No pesa. Què hi pot haver dit? Un hàmster? No, però seria mort, que no hi ha forats, hòstia, no transpiraria. Si regaleu mascotes, hàmsters amb caixa de cartró, aquells forats que es fan amb un ganivet abans de posar l'animal, que s'ha donat cas una mica de clavar ganivet i el hàmster a dintre. Saps? Una mica com truco del McLaren que ha sortit malament. Craca! Parapapà! Ojo, ojo! ¡Hombre! Sabatilles! Sabatilles! Sempre fan servei, si no clar. Si tens peus. No sé si concorda massa amb l'edat, no? 33 anys i aquesta sabatilla senyor gran, de jubilat. Un mercat per evolucionar de la sabatilla, Els cotxes volaran i la gent a dintre del cotxe encara anirà amb aquestes sabatilles. Marca... Bamba, tu! Són Bamba! Són Bamba! Bamba! Aquesta gent són els que van inventar les bambes. I oita, sabatilles, tant te fan una bamba com una sabatilla. Bueno, ara que ho llegeixo bé posa Wamba. Bueno, crec que m'he equivocat de peu, això és el dret. Pam, sabatilla tancada, També hi ha l'opció fer com les senyores grans i trepitjar d'aquí darrere. Això tant és còmode als 30 anys com als 60, no? Bueno, m'han agradat molt, Tens el tiquet d'aquesta merda?